Ai, Anita, com m'agrada Puerto Rico, quina illa tan meravellosa. I tant, Rosalia, i tant. Només hi ha hotels i casinos. Gent simpàtica i alegre. Les palmeres gronxant-se amb la brisa del mar. Sí, plena de pobres i carteristes. Pudor. Sempre sol. I platges de somni. Ai, sí, Anita, em quedo en Puerto Rico. Buf, amb la calor que hi fa, doncs jo em quedo a casa. Doncs saps què et dic? Que millor t'ho explico cantant. Perfecte, perquè jo també te'n cantaré una. Doncs va, som-hi? Som-hi. M'agrada viure a Amèrica, ja no està bé ser Amèrica, tot és de Franca aquí a Amèrica, molt poques taxes a Amèrica. A mi m'agrada molt Sant Juan, per mi ja pots anar-hi passar. La primavera ja veus se sent, just 2.000 de farcits de gent. Molts automòbils d'Amèrica, tots són cromats per Amèrica, telèfons arreu d'Amèrica, quin gran negoci és Amèrica. Un verdurer que tot Sant Juan, si vols trobar-hi un carrer cobrar. Passejaré tots els meus cosins, ai, si poguessis ficar-los dins. Camí grande cap a Amèrica, braços oberts de l'Amèrica, però ningú sap a Amèrica que Puerto Rico és Amèrica. Tornaré cap a Sant Juan, si tens morel·la vols menjarà. Duré una màquina de rentar, no sé pas què tindràs per posar. Amb tot la costa d'Amèrica, a luxes costa d'Amèrica, ponts a les portes d'Amèrica, dins per la porta d'Amèrica. Quan jo me'n torni cap a Sant Juan, quan callaràs i aniràs marxar.